L'any 2016 l'Escola Municipal de Música fa una enquesta amb tot l'alumnat que ve a preinscriure's a l'escola i descobrim, ni dels alumnes que tenim en aquell moment al centre ni de l'alumnat que es preinscriu, venen alumnes de l'Escola Falguera ni de l'Escola Gaudí. Llavors, com que nosaltres vam veure que aquestes escoles no venien, vam ser nosaltres qui vam decidir apropar-nos a aquestes escoles. Comença sent un projecte pilot, aquest any ja no és pilot, i el professorat que imparteix les classes juntament al professor de música de l'escola de primària és professorat de l'escola. Cada dimarts venim a aquesta classe, venen aquí dos mestres de l'Escola de Música per ensenyar als nens i nenes. Al principi m'imaginava que em sortiria molt malament, però al final em va sortir molt bé. Era la primera vegada que tocava el violoncel i m'ha sigut molt guai tocar amb la meva classe, que hem d'anar tots junts, perquè si anem tots a la nostra bola sona malament. Que per mi tocar el violí és com algo molt màgic i que la música que surt és molt bonica. Jo crec que és una col·laboració molt positiva, en el sentit que bueno, és oferir als nens una experiència de poder viure en primera persona, de tocar amb una orquestra, no? amb un conjunt instrumental. Un dels objectius principals de Cordes de Primària és normalitzar l'educació artística, i per això anem a escoles de primària, públiques i amb horari lectiu. Un altre dels punts interessants d'aquest projecte és que es fomenta el treball en equip, ja sigui entre el professorat de l'Escola Municipal de Música com els equips mixtes que es formen amb els especialistes de música de les escoles de primària. El que fem des de l'Escola Municipal és que aquests 100 nens i nenes de tercer i quart de primària tinguin dret a una experiència instrumental. Hi ha dies que costa, no? Perquè estem aquest de concentració, que és un molt llaminer, està tocant clinc-clinc-clinc quan no toca, i fer, no? Tot aquest tema a vegades costa, no? Però quan veus el resultat aquest final, vull dir, nosaltres com a mestres, jo estic molt content, i després ells també surten com en globo. Fan un concert de Nadal, fan un concert per l'escola, i després finalitza amb un concert amb els nens i nenes de l'Escola de Música de Sant Feliu, més a l'altra escola que també té aquest projecte. O sigui, jo no sabia tocar el violí i ara tocar el violí per un escenari és molt guai. La majoria estem molt nerviosos quan fem concerts perquè no sabem si ens sortirà bé o no, però la majoria de vegades sabem que ens sortirà bé i si no, no passa res, perquè això és per divertir-nos. Falguera i Gaudí, de Sant Feliu, que tenim en marxa aquest projecte, doncs el fet de poder fer un concert conjunt crec que és molt positiu, també. I que penso que moltes de les famílies estan superil·lusionades i superorgulloses que els seus fills toquin per això un instrument que realment és un instrument important. Quan fiquen un concert és com, no sé, moltes emocions. Sona molt guai. És com una cosa que tens a la panxa que com tens papallones. Pessigolles. Un treball de valors, un fomentar el treball en equip, de cuidar un instrument compartit, de treballar la concentració, la paciència. Valors d'aquest tipus que a través d'aquest projecte doncs, agafen forma i sobretot en moments com un concert final, no? com podem veure, on el treball en equip és superimportant i de fet són coses que ells remarquen molt. El fet de que si s'equivoca un, ens equivoquem tots i que hem de fer-ho bé perquè som un equip i perquè hi ha un compromís. Perquè nosaltres com a amics ens estimem molt i estem com tots sincronitzats amb aquesta música. Em sembla molt bé i penso que es debería de fer en totes les escoles de tot el món.